Hola, molt bon dia. Des d'Esquerra Unida de la Vall volem donar a conèixer algunes de les nostres propostes en l'àrea de joventut i infància que hem arreplegat en el nostre programa. Davant la quasi nul·la o inexistent política juvenil que el Partit Popular de la Vall ha portat a terme durant aquests 7 anys, Esquerra Unida considera que ja és hora de pensar en els joves, en els xiquets i xiquetes i oferir-los tota la importància i protagonisme que els ha mancat durant aquests temps. I per això mateix cal augmentar el pressupost dedicat a la infància i la joventut. Un dels eixos vertebradors imprescindibles del nostre programa és la participació. És per això que promourem la participació dels joves reactivant el Consell Local de la Joventut, donant especial atenció a les polítiques d'ocupació, vivenda i educació. I és que des d'Esquerra Unida creiem fermament que la política municipal s'ha de regir pel diàleg. Per tant, ens comprometem a iniciar un procés de diàleg amb les diverses entitats culturals, socials, esportives per a dissenyar una política de joventut molt més participativa i inclusiva. També considerem necessari dotar d'espais als joves on poder conviure i desenvolupar-se, com adequar el Parc Juchitan o donar suport a les alternatives d'oci dissenyades per joves i per als joves. Hem de donar la veu per escoltar-los i comptar amb els xiquets i xiquetes si volem construir una societat millor per a tots i totes. És per això que Esquerra Unida reservarà espais en els mitjans de comunicació locals per a ells i elles i, a més, promourem i recolzarem les iniciatives culturals i artístiques dels nostres joves. Sabent de la dificultat econòmica que suposa per als molts estudiants del poble els desplaçar-se tots els dies a estudiar fora d'aquest. I és per això que ens comprometem a obrir una línia d'ajudes al transport i, a més, promoure l'ús del vehicle compartit. Per als més menuts, proposem que les escoles estiguin obertes en un horari més extens per les vesprades. D'aquesta manera podrien utilitzar els patis de les escoles i les biblioteques escolars per al seu ús. I així oferir-los també una major i millor oferta d'activitats, tant lúdiques com esportives, als diferents parcs del poble. L'aplicació d'aquestes propostes i moltes més que podeu trobar en el programa estem segurs faran de la Vall que sigui un verdader poble per a viure.